Pau Casal va néixer al Vendell. De petit va anar a veure un espectacle on hi sortien uns pallassos. Pau Casals va veure un instrument que portava un pallasso i li va agradar molt. El seu pare li va construir una mena de violoncel amb una carabassa buida i una corda. Li va agradar tant aquest instrument que volia aprendre a tocar-lo. I va anar a escoles de música d'arreu del món. En va aprendre tant que es va inventar una nova manera de tocar el violoncel i es va fer molt famós. El violoncel és un instrument que es toca amb un arc, fregant les cordes. Té quatre cordes i el seu so és molt expressiu i dolç. Pau Casals va compondre moltes cançons. Volia la pau al món. No tocaria els llocs on hi havia guerra. Quan era molt veiet, li van donar la medalla de la pau de les Nacions Unides perquè va ser un gran lluitador per la pau. Va donar les gràcies fent un discurs molt bonic parlant de la seva família, el seu poble i el seu país. El Joan Miró va néixer a Barcelona. De petit, els seus pares el van apuntar a una acadèmia de dibuix. El seu pare va pensar que, quan el Joan fos gran, per ser un home de profit, millor que fos botiguer o empresari. El Joan es va posar molt trist, perquè ell volia ser artista. Quan era jove, es va posar malalt i va passar mesos a Mont-roig, a la casa on anava a passar l'estiu. La llum, els arbres, el paisatge, tot el que l'envoltava era tan bonic que Joan Miró va decidir que volia ser pintor. Quan va tornar a Barcelona va començar a estudiar art. Més tard va viatjar a molts països i va conèixer molts artistes. Joan Miró pintava els somnis, feia servir línies, punts i colors. En molts quadres pintava el sol, dones, ocells o estels. Els colors que feia servir més són el blau, el vermell, el groc, el blanc i el negre. Fa pintures, escultures i ceràmica i los posa tot el món. Avui presentem la suite de colors, formes i sons. El nostre projecte està format per obres de dos artistes catalans que van crear una nova mirada al món a través de l'art. Per representar la nostra suite, utilitzem dibuixos de Joan Miró i veiem la música de Johann Sebastian Bach tocada per Pau Casals amb el seu violoncel. Thank you.
La gravació d'aquest projecte la dediquem a l'Àlex perquè està malalt i avui no ha pogut venir.